A veure si hi ha coques. Oh, no n'hi ha. Estan tan bones que s'han vengut molt ràpid. No et preocupis, que hi ha una altra parada al costat de l'aula de música. Juhu, tinc els diners justos. 1 euro per la coca i 50 cèntims per la xocolata. Que bona que està. Per poc ens quedem sense. Xococogues, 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 xococogues. Xococogues.